marxa Run Cancer ha eixit. A pesar de les gotes, a pesar del núvol que està un poquet negret, però la marxa ha eixit. I estic en el coordinador, Sergio. Bon dia, Sergio. Molt bon dia, Enrique. Bueno, a pesar de l'oratge, el que és la causa tenia que eixir, no? Una vegada més, en aquesta tercera edició, Benavites ha demostrat la seva solidaritat i el suport a la causa. Així que 100% solidari Benavites i 100% il·lusió. Eres coordinador, però no sols de Benavites, sinó de tota l'organització de la lluita contra el càncer, no? Te comento, som diversos. El meu company Sergio Sauquillo s'encarregaria d'una zona com a coordinador, diguem, de la zona sur, i jo m'encarria de la zona nord, diguem així. Així que repartim la província de València dos persones, però per nosaltres és, vamos, una satisfacció enorme, perquè a banda de fer turisme, se mos queda la pell de gallina quan veiem la solidaritat de les persones. Això volia preguntar-te, no? En les poques paraules que has comentat tu abans de deixar la marxa, què t'ha semblat la participació, no? A pesar de l'oratge que tenim. Pues, home, en un poble com a Benavites, d'acord, que no és un poble gran, i això n'hi ha que tindre-ho en compte, moltes vegades la gent pot pensar que es juguen desventatges. Jo sempre dic el contrari, lo fàcil que és que un poble gran aglutini a moltes persones, lo fàcil entre comelles, val? Però un poble xicotet on se reuneix en una plaça que està de gom a gom, com feia 10 minuts que hem donat la sortida de la marxa, pues és d'admirar i és d'agrair, perquè moltes persones un diumenge pel matí podrien estar o dormint, o en sa casa, o en el xalet fent-se la paella, i s'han estimat estar així per a donar suport. Aixina que, francament, sorprès. Vaig a presentar-vos a una persona que ha vingut de València, que vol dir-vos unes general, paraules. Com veieu la participació, no? Per a aquesta causa, la lluita, que m'informa de totes les coses que van fent-se en els diners que se recauda. Com la veu? Com la veu? I ara vos dirà unes paraules i m'on anem en seguida. Recordeu que després tindrem un sorteig on hi ha molts regals i sorpreses. En aquesta quinta edició, ja fa 5 anys que s'està fent a nivell provincial, la participació cada any és a més. Cada vegada són més persones que participen i cada vegada és més la quantitat de diners, perquè al final això es fa per a recaudar diners, com ho veiem, per al tema de la investigació. Te puc dir que cada vegada superem l'any passat i en guany superarem la cifra de l'any passat. Estàs dient que la sensibilitat a cada vegada és més important. Exacte, tu ho has dit, Enrique. Això és la vostra solidaritat. L'enfermetat és transversal i ens toca a tots d'alguna manera. I al final la gent és molt conscient que fa falta donar suport en aquestes accions. Has comentat ja que el que se recauda és per a la investigació, però m'agradaria que en aquestes xicotetes paraules que estem xerrant, que ho concretaris, no? Dir, bueno, doncs això és per a la investigació, per què és? Efectivament, mira, Enrique, la nostra obligació com a Associació Espanyola contra el Càncer és explicar aquestes coses en una transparència total i en una nitidesa total del 100%, perquè la gent té tot el dret de saber què es fan aquests diners que s'arrepleguen, que se recauden. El 100% dels dorsals que s'arrepleguen, per exemple, si en Benavites, aquesta quantitat que s'ha fet, això anirà a una partida d'investigació. Què és aquesta investigació? Doncs al final del circuit, els diners que n'hi ha, s'agarren a joves investigadors, ho fa un comitè d'experts de l'Associació Espanyola contra el Càncer, que decidís que el seu programa, el seu projecte, la seva investigació és idònia per a investigar i desenvolupar el tema de la lluita contra el càncer. Doncs bé, i aquests joves, que poden ser 1, 2, 3, 4, segons la quantia que n'hi hagi de la replegada de diners, el que es fa és que durant 3 anys, de manera íntegra, se li dona una beca. Perquè aquest jove investigador, el primer de tot, amb molt de talent, no se'n tingui que anar fora d'Espanya, sinó que es quede, perquè és patrimoni nostre, d'acord, i es quede per a investigar contra el càncer. Doncs això, durant 3 anys, l'Associació Espanyola contra el Càncer ho financiarà en els diners arreplegats d'enguany. I, ojo, se pot prorrogar un any més, d'acord, si fora necessari. Així que eixe és el procés i eixe és la destinació dels diners. Això és.
Sergio, pues moltes gràcies per les teves paraules, però encara més gràcies per el treball i la llavor que esteu fent, perquè jo crec que en no molt de temps se farem en la cèl·lula i ja... Ojalà. Ojalà, com Enrique, ojalà, com diu el nostre president, don Tomàs Trenor, l'associació s'extinguira, perquè això significaria que hem vençut el càncer. Així que moltes gràcies per la teua sensibilitat i per aquesta entrevista per a poder-me donar veu. Enrique, moltes gràcies a tu.